Fins ara les Balears eren l'única comunitat de l'Estat on les declaracions de risc no es feien des dels ajuntaments. Des de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials han valorat la futura llei d'infància i adolescència com a molt positiva, ja que es treballarà per conèixer més acuradament cada cas. La presidenta de l'IMAS, Margalida Puigcerver, considera que serà una llei molt garantista perquè se centrarà en la precaució en l'àmbit comunitari i es dotarà de més professionals per fer les declaracions de risc. Se crearan unes comissions d'infància, unes comissions de declaració de risc, on hi haurà diferents professionals, des de treballadors socials, psicòlegs, educadors, i també hi formaran part professionals de salut i professionals d'educació. Per la seva banda, UNICEF, que també ha fet aportacions a aquesta futura llei, afirma que suposarà una passa més per tenir informació per la prevenció, la detecció i la creació d'estadístiques. Y existe un reto para todo el gobierno, ¿no? Y es que este papel fundamental que se le da a los ayuntamientos se tendrá que prever con presupuestos y no solo presupuestos monetarios, sino también de personal para que se pueda ejecutar. La setmana que ve es posarà a exposició pública per a presentar-hi al·legacions.